Jo no tenia una afició particular al futbol quan vaig entrar al City, jo sempre ho explico, però ara estic totalment immersa i admirativa del que pot, la passió i l'emoció que pot generar aquest esport. I sí que és veritat que com a dona jo sempre he treballat en entorns on hi havia poca presència femenina, i per sort per mi no ha sigut mai un problema, sempre he estat molt ben acollida i el mateix m'ha passat en el món del futbol. És veritat que tenia una certa reticència quan vaig començar ara fa una mica més de 8 anys i la veritat és que m'he sentit molt còmoda, molt ben acollida, potser també és l'estructura organitzativa en la que estem, però molt contents i de fet és un dels meus objectius és atraure més dones en el món de l'esport i en el món del futbol perquè hi ha una afició creixent i crec que per ser una empresa avantguardista i innovadora hem de tenir diversitat, de tot, de gènere i de tots tipus. Per tant, vinga, veniu i digueu-me si esteu interessades.